Jo tenia 6 anys, vaig dibuixar una serp. Ara se me'n passa que era un barret. No ho sé, res. Ara no tiene res. Ara soc pilota jo per volar pastel. Un bon dia a desert, el motor es va espatllar. Ja no sabia què fer, estava sol i espantat. Quan jo dormia tot solat, vaig sentir una veu que deia: sisplau, dibuixa'm un bé, el petit príncep ja reia. 3 vents li vaig dibuixar, però no li agradava cap. Una caja, un barrit, era el meu favorit. Va parar una tuneta que camina un planeta. Emma pica seu racó, zona que tu atenció. Els barbots es fan molt grans, fora, fora, sense baró. Quan estava molt trist, m'agradava les postes de sol. Movia una cadira en xic i la mirava tot sol. La flor papada presumida i un bon dia de matí es desperta de seguida. Quina tendresa m'ha fet sentir. Vivia en un planeta petit i va venir a buscar un amic. Abans de marxar del planeta va escorrer tots els volcans. Se feien de dia feo quan es van entre tots dos. Va visitar tots els planetes. Em van visitar d'ella. A l'asteroide 25 vivia un rei Murasari. En sabia molt demanar i tothom li feia cas. Després va trobar un vanitós que només volien miradors. El tercer, un babaró, amb vergonya i molta por. Un home de negocis que no para de comptar estels. Al 5è planeta, fanale, apagar la cendra sense prendre temps. Al següent planeta, un geògraf apuntava muntanyes, focs i oceans, que froga s'acabava. Va arribar a la Terra, no és qualsevol lloc. És el meu planeta, cap lloc millor. Va anar a parar la serp, que lluny la vera estrella. I parar en una serp, donades a ella. Va trobar un desert, va trobar una flor. Va pujar dalt del tot, no trobar la gent. Ell se sentia tot sol i la guineu l'ensenya. Per estimar de debò hem de crear lligams. Només si mirem en el cor i el fió serà especial. Tot serà més millor encara que ens faci plorar. Fa 8 dies que ha arribat i que la meva avió s'ha trencat. Ell buscava un amic i m'ha trobat també. És per mi un tresor, l'important és a dins. Caminar amb el cor, cada dia sense fi. Busquem un pou al mig del desert. El petit príncep s'adorm, tot mirant els estels. En l'aigua de pou era un lagar. L'havien buscat en tot el cor. Era el tornar al meu planeta a regar la meva flor. Era la dia zeta
N'aniré papó. Quan miris al cel a la nit, lliuren tots els estels. I estaràs molt content d'haver estat amb mi. La serp va venir, va quedar com adormit. El va fer somiar i al seu planeta va tornar. Si un nen se us acosta, si no dona resposta, si pregunta i riu, el petit príncep és viu.